Avui t'ensenyo 5 dels millors Scream Parks de Catalunya, llocs on la por és tan real que desitjaries estar somiant. Comencem amb Horrorland, el millor Scream Park d'Europa. 7 haunted houses, shows en directe i un Extreme House només apte per als més valents. El trobaràs a Illa Fantasia, a Vilassar de Dalt, tots els divendres, dissabtes i diumenges del 10 d'octubre al 16 de novembre. Seguim amb el Catllà Horror Fest, el primer parc de terror familiar de Catalunya. Té 5 experiències per tots els públics i 2 només per adults. Les experiències familiars les pots viure de 2 maneres, amb el mode familiar per tots els públics o per adults on els actors et poden arribar a tocar. Al Catllà, tots els divendres i dissabtes, del 23 d'octubre al 8 de novembre. Continuem amb Terror Nights, una experiència de terror a una fàbrica del 1916. 3 haunted houses, un escape room i shows en directe. Ho trobaràs al Pla de Santa Maria els dies 24, 25 i 26 d'octubre. Seguim amb Macabre Scream Park. El nom ja dona pistes, oi? 4 haunted houses, un survival i un extreme house per als que es volen posar al límit. A Sant Llorenç Savall, del 18 d'octubre al 9 de novembre. I tanquem amb Inferno Scream Park, una de les millors experiències de terror del país. 3 haunted houses i un extreme house anomenada Sanatorio, a Catalunya en miniatura. Tots els divendres, dissabtes i diumenges del 24 d'octubre al 16 de novembre. Així que ja ho saps, aquest Halloween no cal marxar lluny per passar por. En quina d'aquestes 5 experiències ens trobarem? Deixa-m'ho als comentaris, si t'atreveixes.